També tenim La festivitat de la Verge del Carme va aplegar centenars de veïns al port esportiu de l'Hospitalet de l'Infant. La festa que ens recorda l'origen de mar de l'Hospitalet va ser un èxit de participació i va fer honor a la patrona dels mariners en tot el seu recorregut. Els actes van començar amb la hissada de la bandera blava del port esportiu, el distintiu de qualitat que un any més ha rebut el port. Que a nosaltres ens omple d'orgull perquè és un reconeixement que fan les comunitats europees i que ens encoratja que cada any intentem millorar, com es diu avui dia, siguem respectuosos amb el medi ambient, en resum, intentar fer les coses bé, perquè tinguem un bon club, perquè tot funcioni bé i perquè vostès sempre tinguin la porta oberta i sempre s'hi puguin trobar a gust. Després dels parlaments, els assistents van participar de la missa en honor a la Verge del Carme, la patrona dels mariners, oficiada pel mossèn Josep Lluís Serrano. La missa va comptar amb la tradicional col·laboració de la Cor Alarsis. Un cop acabada la missa va començar la processó de la patrona pel port, seguida pels centenars d'assistents que hi van participar, i els gegants de l'Hospitalet, l'Infant Pere i la Blanca d'Anjou, acompanyats pel grup de grallers del poble. Com ja és tradició, es va pujar la Verge en un vaixell que va continuar la processó per mar i es va fer una ofrena floral. Finalment, per acabar la festa, els veïns van poder gaudir amb la cantada d'havaneres a càrrec del grup Borinquen mentre degustaven el típic ron cremat. I el cel rogent de l'albada m'agrada dels pins l'olor i dels matins la rosada.